Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou al Parlament Europeu, al vostre Parlament, així a Brussel·les, on, com podeu veure, tampoc no acaba d'arribar la tardor. Hauríem d'haver començat a lluitar contra el canvi climàtic fa molts anys. Encara estem a temps si apliquem polítiques decidides. Una setmana, com totes, molt completa. Venim de participar en un acte de protesta acompanyant a la nostra amiga del Bloc Nacionalista Gallec, del BNG, Anna Miranda, en la seva protesta contra els incendis forestals que estan assolant Galícia. Sabíeu que la Junta va eliminar les brigades antiincendis permanents sota el govern del Partit Popular? Òbviament, les raons dels incendis són molt complexes, però esta falta de resposta urgent, permanent i directa i ràpida també té molt a veure amb el que ha passat, amb la tragèdia, i per tant s'haurien de depurar responsabilitats. Esta setmana s'ha celebrat el Dia Internacional per l'Eradicació de la Pobresa. Ha passat un poc desapercebut a causa de la tempesta política que està sacsejant, bàsicament per l'afera Catalunya, que està sacsejant de la Unió Europea, però és obvi que tenim que centrar-nos i tenim que escoltar el que s'està dient l'Observatori Europeu contra la Pobresa. Les dades són terrorífiques. El 23% de la ciutadania de la Unió Europea és pobra. El percentatge puja al 27% si parlem de l'estat espanyol i al 29%, pràcticament el 30%, si parlem del País Valencià. La única dada positiva és que en els últims anys, des que entra el govern del Botànic, des que estem governant en la Generalitat Valenciana, l'índex de pobresa al País Valencià ha baixat en 2 punts. Però és una dada, ja dic, positiva dins d'un panorama terrorífic. El sistema crea riquesa, però no crea benestar. Això ho hem de tindre clar. Si no hi ha una justa redistribució, continuem exagerant les distàncies entre aquells que són pobres i aquells que són rics. La prioritat de Compromís és, òbviament, aquesta: lluitar contra la pobresa, lluitar contra aquestes condicions que fan indigna la vida de les persones i que no els permeten ser lliures. I naturalment continuem parlant de Catalunya. Després de la detenció dels líders de l'Assemblea Nacional de Catalunya i d'Òmnium Cultural, n'hi ha hagut protestes també així al Parlament Europeu contra aquesta repressió política que està duent a terme el govern espanyol i també la judicatura. Cada vegada més se senten les veus que estem demanant una intervenció de la Unió Europea, que passa de mitjancera entre el govern català i el govern espanyol. El govern català ja ho ha demanat per poder trobar una situació de pau i un acord que faci possible que els catalans puguin votar de forma tranquil·la, pacífica i democràtica. El tauler on s'està manejant la negociació, òbviament, és Europa, és Brussel·les. Així estava Pedro Sánchez, esta vesprada. També ha estat Raül Romeva fent una roda de premsa multitudinària perquè, òbviament, el que passi a Catalunya influirà molt en el que passi a la Unió Europea. Se tracta de ciutadans europeus que en aquests moments estan vivint assetjats pel seu govern, el govern espanyol, que no està respectant les regles més elementals. Un afer complicat que està, com vos acabo de comentar, sacsejant els fonaments de la Unió Europea. Veurem què és el que passa, estarem molt pendents de tot això. Així, a Brussel·les nosaltres continuarem insistint per la via del diàleg i per la via de la pau.